Avui us parlaré de la crema d'api i col, diürètica i depurativa. Diürètica pel seu gran contingut d'aigua i depurativa perquè la gran quantitat de fibra que conté arrossega i elimina totes les toxines i residus tòxics i els greixos de la digestió. Els romans ja l'utilitzaven com a planta medicinal per les seves grans propietats curatives. Avui us comentaré com es fa el pas a pas. Ho courem amb l'olla de pressió i després li donem la textura amb el got batidor de vidre. La crema és d'api i col, però per suavitzar el gust i donar-lo més gustós hi afegirem ceba, porro, pastanaga, pebrots, all, llaurer, lògicament sal, oli, vinagre, pebre i aigua mineral. I ara que està tot pelat i trossejat, us he de dir una cosa molt important abans de posar-ho a l'olla, que és que l'api, ho he deixat expressament, tot això són les pells que s'han de tallar, i ara us ensenyo aquest cas. Heu de pelar l'api per evitar que aquestes pells s'incorporin, perquè tot això és fibra que dona mal gust en el menjar. Llavors, també una altra cosa que l'he comprat per aquest temps de confinació, en bandeja, però si el donen en branca també val completament. Doncs completament d'acord. Llavors, ara comencem a tirar els ingredients dintre de l'olla. Començarem per la sal, oli, una mica d'oli, els alls i el llaurer, la pastanaga, el porro, la ceba, el pebrot, l'api i el col. Tot això, com veieu, ho trossegem per ajudar a la cocció. No hi ha res més que aquesta qüestió. I finalment hi posarem l'aigua. Ara taparem i ho posarem al foc durant uns 20 minuts a partir que comenci a pitar. Una vegada acabada la cocció, obrirem la tapadora, posarem a dintre ben escorregut tota la verdura i ho posarem a la batidora. Després, segons ens quedi la textura, afegirem o no més caldo perquè quedi la textura que desitgem. Ara tanquem, posem en marxa i esperem uns minuts perquè la massa agafi la textura. Corregirem després amb sal, vinagre i oli, però l'important és que si veiem que és massa espès, afegirem una miqueta de caldo. Bé, i ara, una vegada aconseguida la textura que volíem, fem una mica de correcció de sal, corregim una miqueta també d'oli, pebre i vinagre. Llavors tot això, ara ho passarem una altra vegada per la màquina un momentet per donar una textura homogènia. Bé, i ara després d'ajustar la textura i el punt de sal, oli i vinagre, el que anem a fer és, una vegada emplatat, donar la decoració a la presentació final. Posarem una miqueta de vinagre, un raget d'oli, una mica de pa torrat per sobre i finalment hi posarem el detall de fulla fresca de menta. I bon profit! Finalment, hem aprofitat el caldo que ens ha sobrat a l'olla, l'hem passat per la batidora i aquest és el resultat. Ens ha quedat un suc perquè es pot prendre tot el dia amb totes les propietats nutritives de la crema. Com veureu, després en el desplegable final hi haurà totes les característiques, les propietats, els ingredients i la forma pas a pas de fer la crema. Bon profit! I ara, si us ha agradat el vídeo, poseu un like,
subscriviu-vos al canal i així seguirem fent receptes i les compartirem amb tots vosaltres.